Hoy puede ser un gran día, plantéatelo así. Aprovechar lo que pase de largo depende en parte de ti. Dale el día libre a la experiencia para comenzar y recíbelo como si fuera fiesta de guardar. No consientas que se esfume, asómate y consume la vida a granel. Hoy puede ser un gran día, duro con él. Millones de personas viven en su día a día como tú, pero con una enfermedad mental. ¿Sabrías decir quién es quién? Rius si ets feliç, no ploris si estàs trist. Tira amunt i trobaràs un punt en què la vida et satisfà i tu no la pots pas canviar. Oh, segur que sí, tots ho podem aconseguir. Oh, segur que sí, tots ho podem aconseguir. Segur que sí, tots ho podem aconseguir. Oh, segur que sí, tots ho podem aconseguir. Tú, ciego, ¿me ves? No. Oye, sordo, ¿me escuchas? No. ¿Y usted? ¿Tiene algo que decir? Soy Miguel Ángel. Sufro una enfermedad mental, pero aparte de eso, soy feliz. Les fortaleses de les persones amb malaltia mental són ser constants, lluitar, ser solidaris, estimar i saber que t'estimen.
Com si fos una empresa, venim a fitxar aquí, hem de saber quin dia estem al dia per fitxar, per l'hora d'anar, tornar, per exemple, justificant que em vaig portar ahir, avui que t'he portat d'ahir. Tot això és molt important, tot això és el que deuen fer les fàbriques, m'imagino. Vull dir, has de ser tu mateix. És a dir, jo no vull dormir, per exemple, jo abans dormia fins a les 2 o les 3 del migdia, i m'anava a dormir a les 4 o 5 del matí. No, això no pot ser haver-hi, és a dir, un ordre, no? El que no pot ser és quedar estàtic. O viure del cuento o això, que no. Encara que puguis viure, tampoc, has de fer alguna cosa. Nosaltres ens eduqueu, perquè nosaltres ens sapiguem l'altre que us ho digui aquí, per nosaltres mateixos. Pero dicen ¡ya! Espero que os guste el programa de hoy. Lo hacemos con todo nuestro cariño para todos ustedes. Gracias a todos. Te rayas, te paranoies, te hace estar incòmodo. El gran cuc que és la malaltia mental. L'altra gent ens veuen com si fóssim uns bitxos raros i s'aparten de nosaltres. Como si uno estuviera loco. Y no es así, estoy bien. Mi objetivo es la libertad de expresión. Estas verdades como real como la vida misma.